El límit de Barcelona, ciutat meridiana, és un dels exemples més clars del desarrollismo dels anys 60, que va convertir el barri en un dels més densos de la ciutat. Ara hi ha una nova diversitat cultural que reflecteix a l'institut i la convivència no sempre és fàcil. Un dels suports és l'assignatura optativa de mediació, a tercer d'ESO. El Winter s'hi ha apuntat amb coneixement de causa. La mediació va resoldre els conflictes que va tenir amb el Raúl i el Jesús, amb agressions i denúncies policials pel mig. Me ha servido para reflexionar y también para pensar antes de actuar y a saber primero lo que vas a hacer y no actuar de mala manera. Cada uno pedía perdón, reconocía alguna cosa, ya hablábamos un poco más. Al principi va ser una cosa molt tensa perquè ningú et volia dir que sí, que tenia, que feia, havia tingut problemes o que no, però bueno, de moment han arribat a un acord, han signat un contracte, diguéssim, de la no agressió. Els alumnes que van fer el curs l'any passat ara ja exerceixen de mediadors, al costat d'altres veïns. Avui posen en comú les últimes experiències. Comenzaron a pelearse y salió una navaja. Lo pudimos mediar y resolverlo antes de que todo llegase a más. La idea és no només resoldre els conflictes a l'institut, sinó obrir aquest recurs, aquesta formació a tot el barri. O sigui, formar tant els joves com els adults, els veïns, y crear un equipo más global, un club y más gente. Esas veces que personas que se han peleado un montón y luego se han hecho amigos, sobre todo eso me gusta mucho. Lo que estás haciendo es un bien para el barrio y que la gente, además de que tú estás haciéndolo bien, ves que te escucha. I no és l'única satisfacció. Segons els responsables del projecte, la majoria de conflictes en què s'ha mediat s'han resolt.